Bon dia, passen 10 minuts de les 9 del matí i en plena campanya electoral de les eleccions municipals del 2023, des de Viu Molins de Rei i Ràdio Molins de Rei, emplacem els partits polítics a debatre sobre dos temes: la urbanització dels barris de muntanya i la reforma de la gravera. El primer és un deure històric amb els veïns de la Rierada i Vall Pineda, que s'arrossega sense solució des de fa dècades. El segon transformarà, ja veurem en quin sentit, la pota nord del municipi en direcció al Papiol. Fins a les 10 del matí, els barris de muntanya ocuparan el primer bloc del debat. De les 10 i fins les 11, la gravera tindrà el protagonisme. Per parlar de tot plegat, tenim a l'estudi Miquel Armengol, de la Ràdio Nostra, Xavi Paz, candidat del PSC, Carme Puig, número 11 de la llista d'Esquerra Republicana de Catalunya, Ramon Sánchez, candidat d'Aremolins, Lucas Ferro, candidat d'En Comú Podem, i a l'Antonio Valverde, candidat del PP. Vox i el Laira han declinat participar en aquest debat. Abans de començar, però, situem els oients i els espectadors en un tema tan complicat com la urbanització dels barris de muntanya. Què són els barris de muntanya? Són nuclis poblacionals situats a Collserola, però que formen part del terme municipal de Molins de Rei. Són tres: Sant Bartomeu de la Quadra, la Rierada i Vallpineda. El primer, Sant Bartomeu, va solucionar la seva urbanització durant la dècada dels 90. En canvi, la Rierada i Vallpineda continuen esperant una planificació que els permeti, per exemple, tenir aigua corrent i un clavegueram similar al de la resta de la població. Qui ha d'urbanitzar els barris de muntanya? És l'Ajuntament, amb els veïns, l'encarregat de planificar i executar aquesta urbanització. Segons la modificació del Pla General Metropolità de l'any 2015, a Vallpineda hi ha una estructura de la propietat segregada. A la Rierada hi ha grans propietaris i petits. També l'Ajuntament té aquesta funció en aquest barri. Com s'han d'urbanitzar els barris de muntanya? Hi ha veïns que lamenten l'elevat cost que tindrà tot plegat. Veuen inviable el projecte. En l'àmbit de la Rierada, el cost de la urbanització supera els 2,7 milions d'euros. Ara bé, els aprofitaments urbanístics són de 9,4 milions d'euros. Són dades del Pla de Millora Urbana de la Rierada de l'any 2014. I és que el planejament de barris de muntanya inclou la possibilitat de construir fins a 260 cases enmig de Collserola. El pla parcial del mateix barri, de l'any 2014, parla d'un cost d'urbanització de 3,7 milions d'euros. En el cas de Vallpineda, el cost de la urbanització és de 6,8 milions d'euros i l'aprofitament privat pot arribar a més de 25 milions. Quan s'han d'urbanitzar els barris de muntanya? Hi ha recursos judicials en marxa. També algunes persones de l'àmbit ecologista discrepen de tot plegat. Per tant, després de dècades sobre la taula, no es pot indicar clarament quan es començarà a fer realitat. Arribar a un punt d'acord és complicat. En l'àmbit de Sant Bartomeu, una persona amb alta responsabilitat a l'Ajuntament de llavors recorda les llargues reunions durant anys cada dissabte entre polítics, tècnics i veïns. Llavors es va avalar als veïns per les despeses que havien de fer. I per què s'han d'urbanitzar els barris de muntanya? Perquè és una assignatura pendent des de fa molts anys. Hi ha consens en què no pot ser que hi hagi veïns amb serveis bàsics de primera i serveis bàsics de segona. El com es fa tot plegat és la clau de volta del tema. Per això, en aquest debat, cada formació política podrà explicar el seu full de ruta. Bé, doncs ara ja tots situats, comencem el debat amb una primera aproximació al tema que ens ocupa, la urbanització dels barris de muntanya. Per això us farem la següent pregunta per començar. Com penseu desencallar la problemàtica dels barris de muntanya? Teniu per respondre 90 segons, que us anirem controlant. De fet, en els últims 10 hi haurà un so que us sonarà pels auriculars que us avisarà que esteu acabant el vostre torn d'intervenció. En aquest primer tram no hi ha interacció entre vosaltres, interpel·lació entre vosaltres, la deixarem per una miqueta més endavant. I així que començarem, en aquest cas, en l'ordre de major a menor representació. Per tant, comencem pel candidat del PSC, Xavi Paz. Bon dia.
Molt bon dia i bon dia a tots i totes els que ens acompanyeu aquí. Gràcies per organitzar aquest debat, que en les dues últimes eleccions municipals vam fer amb els de veïns al davant i hagués estat millor segurament fer-ho amb els veïns al davant com ho havíem fet en les dues darreres eleccions. Tot i així, agraïment a vosaltres per permetre explicar-nos com podem desencallar aquesta situació, que és un dèficit històric per Molins de Rei. Doncs llavors fem la pregunta, com penseu desencallar aquesta urbanització dels barris de muntanya? Teniu 90 segons. Jo primer faig una altra pregunta, és a dir, per què no podem fer el mateix o per què encara no hem fet el mateix que es va fer en Sant Bartomeu, a la Rierada i a Vallpineda? I aquesta és la història. Ara hi ha sensibilitats confrontades que no van aparèixer amb tanta intensitat a la dècada dels 90 a Sant Bartomeu. Ara apareixen sensibilitats que diuen que apareixeran 250 cases. Ni a Sant Bartomeu on ha aparegut de cop i volta aquestes 250 cases, que també hi tenien dret, i hem vist que sí que el que es va fer és portar serveis comuns que ajuden a la sostenibilitat del barri de muntanya, com hi ha el nucli urbà de Molins de Rei, i que és el que necessitem també en els dos plans segregats que hi ha a la Rierada, el pla parcial i el pla de millora urbana, i a Vallpineda. Com ho pensem fer? Com ho estem fent des de fa 12 anys i com els governs anteriors pretenien fer aquest dèficit històric, que és amb diàleg amb els veïns. En aquest sentit, podem dir que amb Vallpineda, en aquest mandat, he fet un diàleg molt fructífer amb els veïns, de manera que hem aconseguit establir nous criteris d'urbanització, que estalvien costos d'urbanització i que han rebut l'aval dels propietaris, per tal que el que va ser una aprovació inicial d'un projecte d'urbanització amb uns costos elevats, o no, amb uns costos determinats, hem aconseguit que aquests costos baixin un 30%, i amb l'aval dels veïns. Aquest és l'únic camí. Moltes gràcies, Xavi Paz. Carme Puig, membre de la llista d'Esquerra Republicana de Catalunya, bon dia. Molt bon dia a tothom. Com pensen desencallar la situació dels barris de muntanya? D'entrada, amb humilitat, d'acord? Cal tenir en compte que portem gairebé 50 anys, 47 en concret, des de que es va aprovar el Pla General Metropolità, i entra a l'agenda municipal l'obligació i el deure de promoure l'urbanització d'aquests sectors. Dir que és un problema que hem anat arrossegant durant tots aquests anys, durant aquests 47 anys, i que a data d'avui, tot i estar encarat i tots els governs municipals que hi han hagut han anat fent passos, tots aquests passos que s'han anat fent han comportat estar en una situació que continua sent problemàtica, continua havent-hi enfrontaments, continua havent-hi una dificultat econòmica per part dels propietaris de les parcel·les a abordar les despeses, però també vull contextualitzar el problema. No estem sols, vull dir, a Catalunya hi ha unes 1.800 urbanitzacions amb una situació similar com tenim nosaltres, i a l'àrea metropolitana en concret, amb el cens del 2015, en tenim 124. Què vol dir? Que un 15% del sòl de l'àrea metropolitana, del sòl urbanitzable, es troba en una situació com tenim nosaltres a Vallpineda i a Rierada. Això vol dir que probablement no ho podem fer sols, probablement hem de ser humils, hem de sumar esforços, tots els municipis que tenim àmbits municipals per desenvolupar, i sobretot anar a la Generalitat. La Generalitat l'any 2009 va aprovar una llei d'urbanitzacions que durant dos anys, 2009-2010, amb el finançament que preveia, va aconseguir urbanitzar 99 urbanitzacions a tot Catalunya. Potser aquest és el camí. Moltes gràcies, Carme. Ara passem al candidat d'Ara Molins, Ramon Sánchez. Bon dia. Molt bon dia i gràcies per organitzar aquest debat. Com pensen desencallar la urbanització dels barris de muntanya? Doncs mira, des d'Ara Molins volem treballar com creiem que s'ha fet els darrers 12 anys, acompanyats dels veïns. Nosaltres som molt conscients que aquest és un dèficit històric, com es deia ara, de més de 47 anys, i que per tal cal ja posar-li fil a l'agulla. Nosaltres en aquesta legislatura jo crec que hem fet avenços molt importants amb el fet de poder aconseguir que algunes preocupacions dels veïns tinguessin sortida. Ens hem focalitzat molt més en Vallpineda, que sí que hi havia un grup de treball que tenia una capacitat de generar una visió diferent, així ho vam fent, amb la representació del que era la CUP, que vam fer una feina, jo crec, excel·lent. Això va comportar una sèrie de reunions amb l'Ajuntament, que hem estat capaços de transformar en un projecte, acompanyat també del suport
tècnic de la Diputació, i per tant estem en un moment en el que Vallpineda ja pot començar possiblement a caminar sol. Ja estem encarats per tal de que Vallpineda pugui treballar el que ha de ser el projecte d'urbanització. I això s'ha fet amb diàleg constant, amb moltíssimes reunions en aquests anys. Vull dir, jo com a regidor de Barris de Muntanya he tingut un paper important a l'hora d'intentar crear sinergies entre els tècnics i els veïns i veïnes, i per tant Rierada també vam guanyar un contenciós que hi havia, que abans de dir que hi havien contenciosos, no, ja el vam guanyar en el que era el Peri, i ara en pla parcial també hem d'acabar de resoldre les al·legacions. Ramon, gràcies, és molt útil aquest indicador radiofònic del temps, perquè abans de que el moderador us talli, doncs tenen la previsió de que el temps s'acaba. Passem amb Lucas Ferro, el candidat a l'alcaldia de Molins en Comú Podem. Lucas, com pensen desencallar la urbanització dels barris de muntanya? Primer de tot, moltes gràcies per organitzar el debat. Per nosaltres és un tema central a Molins de Rei i és un greuge històric que ja fa massa dècades que dura, i per tant, per nosaltres és una prioritat política poder-lo resoldre. La Rierada i Vallpineda s'han d'urbanitzar sí o sí, perquè no hi ha dret a viure en urbanitzacions en precari. Tots els veïns i veïnes tenen dret als subministraments bàsics, l'aigua, el de clavegueram, etc, etc, i per tant aquesta ha de ser una tasca que ha d'abordar l'Ajuntament. Tots som conscients que no només la sensibilització política, sinó que Catalunya ha canviat dels anys 70 i dels anys 80 fins ara, i això vol dir que l'administració també ha d'assumir aquests canvis, i tots som conscients que aquestes urbanitzacions estan en una zona d'alt valor natural, com és el Parc Natural de Collserola, i a més que colinden amb la Riera de Vallvidrera, que és un curs d'aigua que hem de regenerar i hem de restaurar. I això vol dir que hi ha d'haver diàleg en dues direccions. El primer és què volem protegir i preservar de la zona urbanitzable de la Rierada i de Vallpineda, i aquí l'Ajuntament ha de ser proactiu i ha de ser capaç d'implicar la resta d'administracions, perquè el que no es pot deixar és que hi hagi municipis que tinguin urbanitzacions en precari en un parc natural i la Generalitat doni l'esquena als ajuntaments, i per tant necessitem intermediació del Departament de Medi Ambient. I la segona, com garantim que tots els veïns tinguin accés a pagar les quotes d'urbanització en una situació de molt desequilibri en la propietat i en l'estructura de propietat. Gràcies, Lucas. I per últim, Antonio Valverde, candidat del Partit Popular a l'alcaldia. Bon dia. Bon dia i bona hora. Com proposen solucionar el problema dels barris de muntanya? Mira, la verdad es que humildad, diálogo, conversaciones, largas reuniones, si pueden ser cortas, pues mucho mejor. Pero esa es la manera de, evidentemente, hablar con los vecinos. Pero hay un dato importante. No se puede imponer la normativa urbanística de una manera implacable, de una manera absolutamente, perjudicial para los vecinos. Por supuesto, los vecinos tienen derecho a que tener una organización con todos los servicios que, como se habla, de que la sensibilidad actual nos obliga a tener, preservando el clima y el medio ambiente, por supuesto, pero yo creo que lo importante, y se ha mencionado ya, es procurándoles que se les ahorre los costes, porque en el fondo, al final, lo que los vecinos nos están diciendo es que los costes de la urbanización del sistema de cooperación o del sistema de compensación urbanística son muy gravosos para ellos. Y, por tanto, lo importante es facilitarles la situación en la cual es la urbanización, que es indispensable, urbanizarlo es indispensable, pero facilitarles que la carga económica no sea tan perjudicial como ahora. Entonces, ese es el elemento que se ha de negociar, es que se ha de hablar con los adjetivos que han puesto mis compañeros, evidentemente humildad, diálogo, transparencia. Esa tiene que ser los fundamentos de cualquier actuación realizada con los vecinos del barrio de Montaña. Molt bé, Antonio, moltes gràcies. I ara puedo hablar todavía un poquito más. Queden uns segonets, però bueno, teniu ocasió de seguir parlant, no només l'Antonio, sinó tots els representants dels partits polítics en aquest debat. Ara, durant 5 minuts, per començar a interpel·lar-vos i a intentar posicionar-vos el tema. El funcionament és molt senzill, és demanar el torn de paraula i us vaig anotant. Ha demanat en primer terme la paraula el candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya, Xavi Paz, endavant. Tres coses per contextualitzar i continuar la contextualització. Crec que aquest és un dels debats que amb màxim consens municipal hauria de tenir. Per tant, amb tots els adjectius que hem col·locat, humilitat, ganes de col·laborar, treballar, perquè és un deure de tots i totes de cara als veïns dels barris de muntanya. Segona qüestió, el paper de la Generalitat. Podem quedar anclats en el fet que la Generalitat ha de fer més. Però la realitat actual és que la llei d'urbanitzacions no té finançament,
que el parc de la Generalitat de Catalunya només rep un 4,6% del que es va comprometre a aportar la Generalitat de Catalunya, i la Carme ho deu saber molt bé, perquè era el 2010 quan es va declarar parc natural, i la Generalitat de Catalunya es va comprometre a fer la mateixa aportació que els altres dos patrons majoritaris, com l'àrea metropolitana i com la Diputació de Barcelona, que aporten 2,6 milions d'euros al parc natural. I a hores d'ara la Generalitat només aporta 200.000 euros anuals. Per tant, la preservació del parc natural de la Serra Cuixarola cau a esquenes del municipalisme. I per tant, aquí la contextualització és la següent. Està molt bé que confrontem els desitjos de preservació, d'un impacte mediambiental mínim, etc., però en això estem sols els ajuntaments. Absolutament sols. La Generalitat no existeix, senyora Puig. Des de fa 12 anys no existeix. Que no hubiera dicho yo. Que no hubiera dicho yo. No, no, acabi la intervenció i li donarem la, no, no, la paraula a la Carme. I per tant, en aquest sentit, clar que hem d'anar a reduir costos, clar que ho hem de fer des d'un punt de vista mediambiental, però també, permeteu-me fer l'últim afegitó, perquè en algun moment, a vegades, és normal que hi hagi una certa confusió ciutadana. Per què la preservació és tan costosa? Perquè estem parlant de terrenys que no són rústics, ja són urbanitzables. I per tant, el cost de preservar aquell espai és a cost d'urbanització. I per tant, això l'Ajuntament no ho pot fer sol. O aconseguim, que no hem estat capaços, però ni Molins, ni la resta de municipis, l'ajuda i la sensibilitat de la Generalitat de Catalunya, o nosaltres hem d'anar a la normativa flexibilitzant-se en projectes d'urbanització que disminueixen els costos. Gràcies, Xavi. És molt important el que dius. Sisplau, Antonio. Carme Puig havia demanat la paraula abans. Jo estic molt d'acord amb molts punts que ha dit en Xavi, però sobretot amb el del consens. O sigui, no ens podem permetre el luxe, els plens municipals, els governs municipals, independentment de si s'està govern o oposició, el ple sobirà de tenir lluites que són absolutament inerts, que no van enlloc. O sigui, el consens és absolutament necessari. Si aquest consens existeix a tots els municipis que tenen la mateixa problemàtica, que han d'afrontar l'urbanització de sectors que encara no s'han urbanitzat, jo entenc que la Generalitat existeix, perquè les forces que podem formar part de la Generalitat estem totes en aquesta taula. Per tant, els ajuntaments tenim pressió, podem fer pressió a la Generalitat. De fet, això es va fer, i gràcies a això, en el govern tripartit, doncs, es va formular la llei d'urbanitzacions, que durant els 2 anys que va tenir finançament, és cert que va aconseguir, a través d'avals, no assumint costos amb carta blanca, sinó a través d'avals, a través de figures financeres, ajudar els propietaris de les urbanitzacions a urbanitzar. A banda, també voldria afegir que si amb aquests 47 anys, i només és un apunt, si amb aquests 47 anys no hem aconseguit tirar endavant moltes de les urbanitzacions, no només les de Molins, sinó d'altres àmbits metropolitans i de Catalunya, és perquè queden les urbanitzacions difícils. Què vol dir? A ningú se li escapa que la zona de Collserola té forts pendents, té parcel·les que a data d'avui, amb la legislació vigent avui, i no el 76, sinó avui, no podrien ser edificables. Per tant, estem assumint durant aquests 47 anys tots uns canvis de normativa que fan que cada vegada sigui més inviable urbanitzar, seguint la llei, aquests sectors de muntanya. Tinc apuntades aquestes intervencions, intentarem que siguin breus per no esgotar el temps de debat. Lucas Ferro serà el primer, després Ramon Sánchez i després Antonio Valverde, sisplau. Sí, m'agradaria recollir 2 coses que s'han dit. Evidentment, a mi m'agradaria que la solució de la Riera de Vallpinada fos una solució de consens, no només al ple municipal, que això vol dir, i això vol dir que les majories haurien de perdre el vici a imposar-se sobre les minories i ser capaços d'obrir espais de treball al ple municipal, i crec que aquesta és una de les mancances que hem viscut aquests anys, i que ho fos també entre els veïns i les veïnes. I tots som conscients que aquí hi ha una petició de declaració de nul·litat de ple dret que no ha sigut resposta per l'Ajuntament. I jo vull un ajuntament que respongui als seus veïns. I que si cal elevar-ho a la Comissió Jurídica Assessora, o si cal simplement dir no reconec els fonaments de nul·litat de ple dret, contesti als veïns. Deixa'm acabar per la segona cosa que ha dit la Carme. És evident que la Generalitat fa molts anys que està d'esquenes en problemes com aquests i que no som els únics. Però també és evident que s'ha creat des de la Generalitat nous instruments als quals els municipis haurien de tindre accés. O sigui, entre ells, el Fons de Conservació del Patrimoni Natural i les figures impositives que s'han creat. I, per tant, crec que hem de
tenir un ajuntament que sigui exigent amb la Generalitat de Catalunya. Gràcies, Lucas. Tot pel Ramon Sánchez, sisplau. Gràcies. Sí, a mi em fa molta gràcia que apel·lem a la Generalitat, apel·lem a altres actors, i això es pot convertir en la residència 2.0. És a dir, que es paren a la Generalitat de la residència, haguem passat els anys i, per tant, no haguem fet res. Per tant, escolti'm, el que cal és valentia, i el que cal, jo crec, és tirar endavant els projectes que fan que aquestes urbanitzacions avui no estiguin consolidades i que, per tant, hem de tirar endavant el projecte d'urbanització tant de la Pineda com en els dos sectors de la Rierada. Drets, deures i decisions. Crec que, al final, aquelles persones que tenen una parcel·la i que han esperat que l'Ajuntament li dongui una llicència d'obres i que no li han pogut donar durant tots aquests anys, tenen els mateixos drets que les persones que en el seu dia van poder construir el seu habitatge. Quotes. Jo crec que ho veig treballar des del 2016, quan vam assistir a una reunió a Rierada i semblava que el projecte avançava de manera ferma. Vam començar a treballar un sistema de quotes perquè tothom que pogués o no pogués fer front a les quotes d'urbanització tingués la capacitat de l'Ajuntament de poder donar sortida a cada una de les persones. Per tant, l'Ajuntament hi és i serà. I un tema ja per acabar. Gràcies. Tema de la nul·litat. Sí, és evident que hi ha una al·legació que s'ha presentat de nul·litat del projecte de Rierada, que es basa bàsicament en què diu que no hi ha un informe ambiental. Això no és veritat. Hi ha l'informe ambiental simplificat. I, per tant, aquesta nul·litat de projecte de ple dret ja diguem que pot arribar a decaure només amb aquesta al·legació. N'hi ha algunes més, però és evident que aquesta, que és la principal amb la qual es reforça, no pren sentit i, per tant, això és el que respondrem. Gràcies, Ramon. Demano, Antonio, que siguis molt breu perquè haurem de passar al segon bloc de les preguntes que estem fent, que va intrínsecament relacionat, per tant, hi haurà temps fins i tot a respondre a algunes de les apreciacions que s'han fet en aquest sentit. Antonio, endavant. No lo voy a hacer, voy a estar media hora hablando. Andaban, sisplau. Que yo estoy de acuerdo con Xavi, consenso, pero el consenso no puede ser inhabilitador, no puede evitar, como dice Ramón, hay que tomar decisiones y hay que hacer cosas. El consenso no puede ser una excusa, y aunque es verdad que el consenso siempre es una virtud, y más si no solo entre los partidos, sino además entre la sociedad o las personas afectadas, pues estupendo. Yo creo, sinceramente, que lo que has comentado, Xavi, se tiene que publicitar más. El ayuntamiento no puede hacer frente a todos los vacíos de la Generalitat. Por tanto, esto es una manifestación y una información que se tiene que dar de manera más evidente, porque al final parece que somos el ayuntamiento, que es Molins de Rey, el que no quiere solucionar los problemas de la Rierada o de Vallpineda, y no es verdad. En todo caso, evidentemente, se han de tomar decisiones, se han de ahorrar los costes, y me parece que suena un ruidito que dice que me tengo que callar. Exacte, Antonio. Fem una cosa, perquè hi ha una segona pregunta que us volia llançar a tots els candidats. Serà el mateix sistema que al principi, és a dir, tindreu 90 segons i és un tema que va molt relacionat amb tot el que esteu parlant. Per tant, hi haurà temps durant aquesta interpel·lació a respondre i la cosa quedarà bé. Força ben lligada. Com tots sabeu, ja esteu parlant, hi ha discrepàncies en com pagar aquesta urbanització. Llavors, la pregunta és molt clara, no? Com creuen que s'ha de finançar la urbanització dels barris de muntanya? En aquest cas, el primer en començar aquest torn d'intervenció seria l'Antonio Valverde, del Partit Popular. Sí, pero no hay dudas. Es decir, hay un sistema legal que lo establece y la forma que se ha de hacer las cosas. Lo que pasa es que es verdad que ese sistema legal puede ser llega a ser, desde el punto de vista material, un poco injusto o bastante injusto, porque los costes de urbanizar pueden ser excesivos. Entonces, lo único que hay que hacer es, lo que decía antes del principio, no se trata de imponer la ley a los habitantes de Vallpineda ni Rierada. Se trata de intentar que la aplicación de la ley sea lo menos gravosa posible. Y, por tanto, que la urbanización suponga los menos costes posibles para estas personas. Entonces, lo que no puede hacer el ayuntamiento es saltarse la ley. Hay un sistema de compensación urbanística, un sistema de cooperación. Hay unos sistemas tasados legalmente. Pero dentro de ese margen o la flexibilidad que pueda tener el ayuntamiento, hay que buscar, como se ha dicho al principio, ahorrar los costes para que estas personas tengan el mínimo coste posible. Pero lo que no podemos saltarnos es la ley. Eso es indudable. Gràcies, Antonio. Tor per respondre a aquesta pregunta. Com creuen que s'ha de finançar la urbanització dels barris de muntanya pel candidat d'En Comú Podem, Lucas Ferro? Crec que la resposta és senzilla, amb les quotes d'urbanització. I aquesta és la clau de volta, perquè per determinar les quotes d'urbanització, com a mínim hem d'acordar una cosa. Quin és el projecte a urbanitzar a la Rierada? Perquè cada projecte té els seus costos. I quan més coses hi posem, més car és d'urbanitzar. I és veritat que hi ha una lògica de compensació, que és, si deixo edificar una mica més,
que reparteixen les quotes i podem baixar costos, però també hi ha una lògica d'encariment de costos d'urbanització, que és que si posem un pont o si posem equipaments, etc etc, també augmentem els costos. I, per tant, aquí s'ha d'arribar a una solució d'equilibri. O nosaltres volem que l'acord no sigui excessivament expansiu, no s'invaeixin, per així dir-ho, excessius espais del parc natural i es preservi especialment la zona de la Riera. I a partir d'aquí hi ha una altra qüestió, que és l'Ajuntament podrà habilitar, sigui directament, sigui en acord amb altres administracions, ajuts a les costes d'urbanització, sí o no? I jo crec que aquest és el gran tema a resoldre. I és veritat, jo comparteixo amb el Xavi, que hi ha molta soledat des de les administracions locals amb el govern de la Generalitat en moltes qüestions, però crec que també hem de ser honestos en dues coses. La primera, molts dels habitatges que estan a la Rierada, tothom els va comprar sabent la situació, però tothom... Qui va vendre els terrenys no va assumir l'urbanització dels terrenys en el seu moment, i això és un greuge també que tenen molts veïns. I la segona és que hem d'evitar que hi hagi gent que hagi de vendre la casa per urbanitzar la Riera. Gràcies, Lucas. Torna ara pel candidat d'Ara Molins. Com creuen que s'ha de finançar la urbanització dels barris de muntanya? Ramon Sánchez. Doncs com es va establir el 2015, el sistema ja permet o determina que la manera de pagar és a través de la cooperació i, per tant, les quotes urbanístiques són les que donen sentit a aquesta urbanització. Nosaltres, com he explicat, ho he intentat començar a explicar abans, nosaltres el 2017 ja vam començar a treballar com realment podríem fer un pla de pagament d'aquestes quotes urbanístiques. Aquí el que cal dir és que nosaltres sempre hem tingut molt clar que havia de tirar endavant aquest projecte i, per tant, l'urbanització dels Vallpineda i la Riada ha de ser un fet evident i, per tant, ningú pot, perquè no pugui fer front a les quotes urbanístiques, ha de fer que això no es tiri endavant. I, per tant, el que vam començar a treballar és diferents sistemes de pagament. Un sistema de pagament qui podia pagar a 4 anys vista sense interessos, després de 4 a 7 amb una sèrie d'interessos només que assumia l'Ajuntament i de 4 fins a 10 anys. Per tant, això ens permetia, assumint també un repte important l'Ajuntament, que era anar a buscar el finançament per les urbanitzacions, poder fer que tothom pogués acabar pagant. Aquí hi havia uns sistemes que jo crec que és una feina molt gran la que es va començar a fer en aquell moment, tenia implicat l'interventor, el tresorer, a rendes, a urbanisme, per tant, molta gent que estava treballant perquè aquest projecte fos una evidència, perquè en definitiva també hi ha diferents realitats a tots els barris, és a dir, hi ha gent que pot pagar el comtat, hi ha gent que pot anar a fer front a les quotes i hi ha gent que tindrà difícil poder fer front a les quotes urbanístiques. Gràcies, Ramon. Com pensen que s'ha de finançar l'urbanització dels barris de muntanya? Tor per Carme Puig, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Moltes fórmules màgiques no hi ha. O sigui, el fet és que s'ha de pagar la urbanització i, evidentment, disculpeu, com deia el Lucas, els costos, el que s'ha d'afrontar, depèn del que es vulgui i de com es vulgui urbanitzar. Em consta que el govern municipal actual doncs, va modificar el projecte d'urbanització que ja havia aprovat a Vallpineda per tal de fer una urbanització més tova, més baixa, baixar costos, perquè aquest és el problema que acabem tenint. No ens en oblidem que estem en un marc legal i aquest marc legal ens diu que, de la mateixa manera que hem fet carrers a la granja amb amplades determinades, amb un enllumenat, etc., i amb un clavegram amb unes dimensions X, hem de fer exactament el mateix al mig de Collserola. Això és un problema que tenim, val? Perquè urbanitzar no és només entre excavadores, vull dir, el dibuix està pautat, ha de complir una legalitat, i aquesta legalitat, insisteixo, és la mateixa. El cas Corbà de Molins, que al mig de Collserola. Per tant, això suposa un problema i moltes vegades encareix aquests projectes d'urbanització, potser amb solucions més ecològiques, edificis d'aquests de bioconstrucció, etc. Potser es podria, a través de la normativa, estovar els costos d'urbanització. Però jo no vull tirar per terra la feina que ha fet l'Ajuntament d'ara, ni la feina que s'ha anat fent durant tots aquests anys, perquè sempre s'ha fet amb la voluntat de dotar de serveis. Sí que és cert que els ajuntaments estem sols i sí que és cert que sempre es pot fer millor, però sí que és cert que també hi ha el compromís de tots els governs que hi ha hagut, inclòs el d'ara, de tirar endavant aquestes urbanitzacions. Gràcies, Carme. Com creu el Partit dels Socialistes de Catalunya que s'ha de finançar la urbanització dels barris de muntanya? Xavi Paz, endavant. Lligo amb el que volia dir en l'anterior bloc i arran del consens. És a dir, consens diferenciem dues coses. El consens entre les forces polítiques del consistori, en el qual nosaltres estem absolutament compromesos que ha d'existir i ha de mantenir-se. Segon, el consens entre els veïns hem d'assumir que és molt complicat, perquè rectifico el que volia dir al començament,
des de la perspectiva que heu dit, que és que hi ha recursos pendents de resoldre. Hi ha una qüestió d'inviabilitat econòmica que van recórrer uns veïns pel pla de millora urbana de la Rierada, que el jutge ha dit, no, no, és que el projecte és totalment viable econòmicament. Per tant, com ho farem? Amb el pagament de les costos d'urbanització amb els mateixos criteris que la resta del municipi. És a dir, quan comprem un pis a les Guardioles o a la Granja, el propietari ja paga la urbanització. Que recordem que els veïns dels barris de muntanya no ho han fet, perquè s'ha de fer. Per tant, ho hem de fer amb criteris d'igualtat. Segona qüestió, aportant màxims diners a l'Ajuntament que pugui. Que ja ho està fent, perquè està pagant els costos de moment de redacció de projectes o de franges de seguretat dels nuclis que s'han fet per primera vegada en aquest mandat, la globalitat dels nuclis. I tercera qüestió, la qüestió és el propietari que no pugui pagar. I aquí sí que és on hem d'entrar amb avals. El que pugui pagar ha de pagar. Des d'aquest punt de vista, buscant el que s'ha explicat i s'està redactant, criteris d'adaptació del projecte d'urbanització en aquests barris. És evident que no hem de posar bancs on no toca, no hem de posar arbres al costat d'un parc i hem de fer que les voreres siguin doncs, adaptades a aquest entorn, per abaratir els costos. Gràcies, senyor Paz. Passen 41 minuts a les 9 del matí, tenim 5 perquè us expliqueu millor i us interpel·leu entre vosaltres en aquesta pregunta, en aquesta qüestió del finançament, que de fet esteu tots bastant d'acord en que és una de les peces clau d'aquesta problemàtica. Ha demanat primer el torn de paraula l'Antonio Valverde. Sí, bueno, es que es verdad, Xavi, tú hablas de consenso, pero yo te quiero decir que luego la gente, los grupos municipales, lo que dicen normalmente los plenos es que consenso no hay ninguno y que todo el rato lo que hay es imposición del ayuntamiento. En este tema no. No, Antonio. Bueno, yo te digo en general. No, siguem. No. Y recuerda que prácticamente la... No estem en la Generalitat, estem en aquest tema concretament. Escúchame, y prácticamente la campanya d'Esquerra es queremos, vamos a hablar con humildad y vamos a hacer otro tipo de política. Con lo cual, es verdad que el consenso queda muy bonito decirlo, pero no conmigo, ¿eh? Conmigo siempre has tenido un comportamiento impecable. No, es que en aquest tema ho hem tingut en algunas maneras, algunas veces se dice otra cosa. Pero en tu caso, es que es justamente lo que tú has comentado es justamente lo que he dicho desde el principio. Hay que aplicar la ley, porque evidentemente si no sería una desigualdad para el resto de habitantes de Molins de Rey. Eso es indudable. Pero hay que aplicar la ley, pero no imponerla de una manera que perjudique a personas y a situaciones en las cuales evidentemente no pueden afrontar la organización tal como está ahora. Te ha preguntado, Lucas, una cosa que es muy interesante, que es las líneas de subvenciones. ¿Es posible facilitar a las personas que no pueden pagar la urbanización una línea de subvención, un ahorro en el coste? Porque nadie pretende echar a nadie de sus casas. Eso creo que tiene que ser un principio básico de la actuación del municipio. Entonces, es importante aplicar la ley porque no hay otra manera. Todos, ¿has visto? Ahí sí que hay un consenso claro de que se tiene que aplicar el plan porque si no sería una desigualdad para el resto de Molins. Pero lo importante es cómo les vamos a facilitar el que la aplicación de la ley no sea injusta. Y eso es con línea de subvención y por ahorro de costes. Ramon Sánchez havia demanat la paraula, sisplau. Sí, jo crec que s'està utilitzant molt la paraula que l'Ajuntament es salta la llei, que ho fem de manera injusta. Jo crec que el que hi ha és un projecte aprovat, un projecte que, en definitiva, marcava una línia que es va definir quines eren les quotes per cada una de les parcel·les. Jo crec que els és imaginatius. Jo crec que l'exemple de Vallpineda és un exemple molt interessant a seguir. O sigui, uns veïns que coneixen perfectament el seu dia a dia, la seva realitat urbanística, diuen, escolta'm, aquest projecte és millorable. L'Ajuntament, que fa un treball conjunt de que pràcticament un any, amb reunions amb l'associació de l'ACUP i els tècnics municipals, que aporten una sèrie d'ítems que realment poden fer millorar el projecte. Un projecte que s'ha demanat, un recurs tècnic que ens donava la Diputació per poder fer aquesta anàlisi d'aquestes situacions, que marquen un camí, que hi ha un retorn dels dibuixos tècnics, que es porta a l'associació de veïns i s'acaba provant que aquesta feina que s'ha fet permet reduir, com s'ha dit abans, un 30% els costos d'urbanització. Això és importantíssim, trobar aquest consens, però també trobar persones que tinguin la voluntat d'anar endavant. Hi ha algun sector on hi ha una part de la població que realment no vol. I això és difícil treure endavant. Però, en tot cas, sempre l'Ajuntament ha de ser capaç de liderar aquest projecte. Ramon, gràcies. Fem intervencions breus per passar a la tercera pregunta. Xavi Paz, és el seu torn. És que el que ja està escrit, és a dir, torno a focalitzar-me. El problema és que aquells que no puguin pagar no facin inviable el projecte d'urbanització. En eso de acuerdo, ¿eh? En eso estamos de acuerdo completamente. Per tant, no és un tema de subvencions, senyor Valverde. És un tema d'aval de l'Ajuntament amb una garantia que és la propietat.
que això és el que ja hem explicat als veïns i veïnes. Hi ha una propietat que, a més, passarà a ser no en terreny urbanitzable o pendent d'urbanització, sinó urbanitzat, que tindrà major preu, major valor, que ha de ser l'aval perquè aquells veïns que a partir de les rentes no puguin fer front al cost d'urbanització, l'Ajuntament estigui al seu costat. Jo crec que traslladar la qüestió a la resta d'administracions, el debat que hem de fer nosaltres és com l'Ajuntament agafa totes aquelles garanties i ajudes i cooperacions a la resta d'administracions. Però aquest no és un debat que haguem de traslladar als veïns. Davant els veïns hem de ser nosaltres, els que hem de donar les garanties, perquè, insisteixo, el següent pas a fer un cop tinguem el projecte d'urbanització és quantificar quants no poden fer front a la quota d'urbanització i quants poden fer front. Perquè si et surt que no poden fer front a la quota d'urbanització el 20% dels propietaris, és una situació. Si en un dels plans et diu que el 70% no poden fer front a les quotes, el problema és un altre. Xavi, no hi ha pla. Llavors. Vale, gràcies, Xavi. Dues últimes intervencions que havíeu demanat la paraula. Fem-los les més breu possible, sisplau. Lucas Ferro, en primer terme. Sí, jo crec que hem de ser curosos en aquest punt, perquè en tots aquests projectes, especialment els que s'allarguen durant els anys, és fàcil, i hi ha alguns articles que s'han publicat al respecte, que una mica venen a parlar d'això, que l'Ajuntament, de forma informal, vagi dient, bueno, ja ho arreglarem, ja us ajudarem, farem allò. I jo crec que s'ha de ser clar i generar expectatives que siguin realistes. Quan diem que s'han de fer front a les costes d'urbanització, estem parlant d'una xifra que pot oscil·lar des dels 30.000 o els 50.000 euros fins a més de 100.000 euros. I és evident que hi ha gent que no pot fer front a això en 4 anys o en 10 anys, perquè són molts diners. I jo crec que això depèn, i soc breu, també de que s'obri una negociació sobre quin és el cost d'urbanitzar tot i de quin projecte urbanístic volem. Perquè hi ha elements que per nosaltres incrementen el cost d'urbanització. Crec que s'ha d'anar a un urbanisme no només més respectuós amb l'entorn de Collserola, evidentment, sinó també més suau i menys intens dins de la pròpia Rierada i que això ens permeti baixar costos. Lucas, sisplau, anem tancant aquesta intervenció. Tindrem una tercera pregunta que segur que està relacionada amb el que volies parlar o com a mínim això intueixo. Carme Puig, endavant. Jo voldria reforçar les paraules d'en Xavi en el sentit de que és cert que nosaltres no podem traslladar als veïns el debat de com busquem nosaltres la fórmula per garantir que els impagaments no posin en risc la urbanització. Jo això voldria posar de manifest, perquè realment on els ajuntaments estem sols. No assumint les responsabilitats, sinó exercint-les, vale? És on estem sols. Però després també voldria deixar així una mica l'aire, que sempre parlem de... Bé, hi ha tota la qüestió ambiental, hi ha una plataforma, hi ha veïns organitzats que realment vetllen, val? Volen vetllar per la qualitat del medi natural, però a mi m'agradaria en algun moment que algú valorés quin és l'impacte de no urbanitzar, quin és l'impacte de no tenir clavegueram a les zones de barris de muntanya. Carme, com si estiguessis al meu guió, m'has anat d'anges cap a la tercera pregunta de forma magnífica. No hem parlat abans. Per tant, moltes gràcies. I el tercer i últim bloc d'aquest debat, que ens allargarà fins les 10, tenim 12 minuts per abordar-lo, és al final urbanitzar, sigui casa, siguin serveis, té un impacte sobre el medi natural, també no urbanitzar pot tenir un altre, no? Però en tot cas, la pregunta de l'últim bloc és com pensen minimitzar aquest impacte ambiental que pot tenir l'urbanització dels barris de muntanya, i en primer terme respon el candidat del Partit dels Socialistes, en Xavi Paz. És com que la Carme t'ha... M'ha anat bé, m'ha fet d'enllaç. M'ha intuït aquest punt, jo dic, precisament urbanitzant és com reduirem els impacte mediambiental que està tenint en la no urbanització, amb captacions d'aigua de la Riera de Vallvidrera, amb pous, diguéssim, amb tot el que representa portar l'aigua amb cubes, amb tot el que són les fosses sèptiques, etc. Per tant, jo és que, responent a la pregunta, contraposaria aquesta disjuntiva, per mi, irreal, que és urbanització, impacte mediambiental. Al final, fer cases no té impacte ambiental? Depèn. Però no té impacte negatiu. Depèn. També s'estan fent cases descarbonitzades amb la fusta, per exemple. I si això serveix perquè hi hagi uns serveis comuns com han de tenir, que ara no tenen i que tenen un impacte negatiu mediambiental, perquè aquí ens pensem, aquí el problema és macrourbanització de 250 cases. Si ja està molt escollit el lema, l'escolleix el veí que ja viu allà i que posa en alerta que no pot anar més això.
posem noms i cognoms a les coses, també. Però la qüestió és, no, és que l'urbanització ja preserva els espais de rellevància a protegir. És que el pla director urbanístic actual que està redactant l'àrea metropolitana ja fa una preservació del connector biològic de la Riera Vallvidrera. És que aquest és el tema, que tindrà molta més viabilitat mediambiental amb la urbanització que sense l'urbanització. Bé, per continuar amb aquesta reflexió de com preservem el valor mediambiental dins d'aquesta urbanització dels barris de muntanya, en segon terme ha de respondre la Carme Puig per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, continuant amb el fil, és evident que la valoració de quin és l'impacte ambiental de no urbanitzar està pendent de fer, vull dir, no la coneixem, que jo sàpiga... No parles del cost econòmic? No. Sisplau, en aquest primer bloc fem sense interpel·lacions perquè quedi clar el missatge de cadascú i després ens interpel·lem. M'ha demanat un aclariment, eh? No hi ha problema. Endavant. Se li perdona, va. Perdó. Sisplau, perquè hi ha un comptador i encara la Carme es quedarà amb menys temps. Bàsicament que sí, que és cert que urbanitzar és necessari perquè existeix un impacte ambiental invisible, probablement en les aigües subterrànies, d'acord, pel fet que estem tenint tot un sector sense clavegueram, totes les aigües fecals, les aigües de la rentadora, etc., van a parar a uns dipòsits subterranis dels quals no en tenim constància de la seva estanquitat, per tant no sabem fins a quin punt aquestes aigües es filtren i contaminen les rieres, el nostre connector biològic, però sí que és cert que potser podríem aprofitar per millorar, és a dir, potser ens podríem plantejar sempre amb l'intervenció de les administracions supralocal que potser caldria fer una estació depuradora que aboqués aquestes aigües residuals a la mateixa riera amb una qualitat suficient com per millorar-ne el seu cabal i no necessàriament portar aquestes aigües fins a la depuradora de Sant Feliu. Vull dir, per exemple... Gràcies, Carme Puig, en tercer terme, per respondre a aquesta pregunta sobre l'impacte ambiental o la millora ambiental o el context ambiental dels barris de muntanya, en Ramon Sánchez, candidat d'Ara Molins. És evident que el projecte d'urbanització el que s'hi demana i conté són tots els informes ambientals que ha de tenir per poder tirar endavant el projecte. I, per tant, és evident que aquest projecte no es farà sense tenir els corresponents certificats urbanístics i ambientals que permetin que aquest projecte es tira. Per tant, jo crec que aquí no s'ha fet mai res, com deia abans, també d'esquenes a cap administració ni d'esquenes sobretot al medi ambient, que és el més important. I com tu has dit ara, Carme, és evident que els riscos de no urbanitzar són més alts que no pas els d'urbanitzar. Hi ha gent que, evidentment, no està d'acord amb poder dur a terme l'urbanització, però són gent que realment tindrà unes demandes o unes necessitats que possiblement doncs, són les que ell voldrà. Però, en tot cas, nosaltres sempre hem cregut que realment aquest projecte d'urbanització dels barris de muntanya s'ha d'avançar, que ho hem de fer amb respecte amb el medi ambient, és evident, i per això ho estem fent d'acord amb els diferents informes que ens han marcat i que estan aprovats per la Generalitat, i per tant tenim, en aquest sentit, jo crec que la tranquil·litat de saber que les coses estan fent bé. Que podem millorar, que podem buscar algun recurs que ens permeti anar avançant, doncs escolta'm, benvingut sigui, i estic segur que entre tots ho hem de poder continuar treballant. Com s'ha fet amb Vallpineda, crec que també amb Rierada, amb els dos sectors, hem de tenir un diàleg més gran per poder aconseguir que aquesta urbanització sigui el més sostenible possible. Gràcies, Ramon. Fem un petit matís. Abans el que s'havia referit la Carme és que s'havia de quantificar el cost de no urbanitzar, no que fos major. S'hauria de veure, això entrem en el debat. I tindria un cost també no urbanitzar mediambientalment. En tot cas, retomem el tema. Ho hem vist perfectament. Com pensa minimitzar aquest impacte, possible impacte que pugui tenir tot el tema de l'urbanització dels barris de muntanya? Lucas Ferro, candidat d'En Comú Podem, sisplau. Mira, començo per això últim. S'ha d'avaluar el cost de no urbanitzar, diguem, com a impacte ambiental? Sí, però hem d'assumir una cosa. És a dir, la urbanització s'ha de fer sí o sí. Perquè els veïns tenen dret a viure en cases amb subministraments bàsics garantits. Per tant, a partir d'aquí, jo crec que casos com el de la Rierada i com el de Vallpineda, també s'utilitzen les administracions davant les seves pròpies expectatives. Ha canviat la mirada de les administracions davant reptes com el de la Rierada en els últims 20-30 anys? Són capaços avui d'innovar i d'aportar solucions que facin que un procés d'urbanització tingui menys impacte ambiental, especialment sobre espais que són crítics, com la Riera, que el que hauríem fet als anys 80 o als anys 70, que hauria sigut canalitzar la Riera i prou, i d'aquí 30 anys en parlarem? Jo crec que sí, que la mirada dels ajuntaments ha de canviar. Jo crec que part de la solució de la Rierada també depèn de com som capaços, no només de conciliar el diàleg
amb la capacitat executiva i el lideratge dels ajuntaments, sinó també com som capaços d'innovar i aportar solucions alternatives al que hauríem fet als anys 80, i per tant el que necessitem són ajuntaments que assumeixin que no hi pot haver un debat constant entre si tindre un subministrament d'aigua i clavegram a casa teva o l'impacte que tens, perquè és un debat fals, i amb això estic d'acord amb la Carme, sinó que hem de saber innovadors, proactius i dialogants i ser capaços d'aportar solucions que siguin diferents a la dels anys 80. Gràcies, Lucas. I en aquest últim terme doncs, li toca a l'Antonio Valverde, el candidat del Partit Popular. Sí, siguiendo la misma línea de Lucas y sin querer ser polémico, es verdad que hay un cierto progresismo que ha negativizado los conceptos de urbanizar y de turismo. Y cada vez que se hace un proyecto que afecta al turismo o un proyecto de urbanización, pues salen voces muy críticas y que rechazan cualquier opción. Pero no es cierto, porque se puede hacer con una sensibilidad nueva, diferente, con una sensibilidad que respeta el impacto medioambiental. Y de hecho se tiene que hacer así porque, como dice Ramón, hay una obligatoriedad legal de hacer los informes de evaluación ambiental y, por tanto, de cumplir con una cierta coherencia con la sensibilidad actual. Y se tiene que hacer así, porque, como comentaba Lucas, es inaceptable que los vecinos de la Riedada no tengan unos mínimos servicios. Eso no es aceptable. Se tiene que urbanizar sí o sí, pero evidentemente cumpliendo con la sensibilidad ambiental que ahora tenemos, que no es la misma de los años 80, ni siquiera de los años 90, y te diría que ni siquiera de principio del 2000. Por lo tanto, es fundamental hacerlo de esa manera, pero no podemos negativizar ni negarnos a mejorar Molins, a mejorar nuestro medio ambiente, a hacer nuevos proyectos turísticos, económicos, de urbanización, y supongo que eso será el debate que vamos a hacer luego en la gravera. Es decir, podemos avanzar, pero se ha de hacer intentando evitar un destrozo medioambiental, eso seguro. Gràcies, Antonio. No t'avancis. Gràcies per la falca. Em referia també del debat que farem a partir de les 10 del matí. Ens queden 3 minuts precisament per arribar. Us demano torn d'intervenció el més breu possible. M'havia demanat la paraula a Xavi Paz. Endavant. 3 qüestions telegràfiques. Jo estic satisfet perquè estic convençut que en aquest tema hi haurà consens polític entre totes les forces polítiques del consistori. Segona qüestió, completament d'acord amb la Riera de Vallvidrera i l'estació depuradora en origen per no haver de portar les aigües residuals fins a la depuradora de Sant Feliu de Llobregat i, a més, aconseguir un cabdal hídric en origen per mantenir la biodiversitat de la Riera de Vallvidrera i potenciar la reestructuració, la rehabilitació que hi hem fet de la Riera de Vallvidrera des dels ponts de Can Baruta fins a la desembocadura. I tercer aspecte, clar que pot fer més en la nova sensibilitat de les administracions l'Ajuntament de Molins de Rei. Poso dos exemples tangibles. Les zones 6, enjardinades, espai públic verd, és evident que en el parc, que és el que està establint el pla director urbanístic, ha de ser un 27-CO, que és a dir, I segon, en aquest sentit, entenc que també hi haurà consens entre tots que la zona d'equipaments doncs, ha de ser molt petita a nivell dels barris de muntanya, més enllà dels equipaments que ja existeixen. No anirem a fer grans equipaments i, per tant, és una zona i un espai a preservar gràcies a la voluntat política de l'Ajuntament. Gràcies, Xavi. Tenim minut i mig per arribar al punt de les 10 i m'han demanat la paraula Lucas Ferro i Carme Puig. Jo només per fer un petit matís a l'Antonio quan deia que hi ha certa esquerra que criminalitza l'expansió urbanística. És que si el barri de la Rierada no hi fos, avui el debat seria diferent. El repte de la Rierada és que ja està urbanitzada en precari i, per tant, la intervenció de les administracions no ha d'escapar del debat de això no es pot urbanitzar, sinó que hem de consolidar una urbanització existent. No t'hi mirava a ti, per això, reptes en el que hem de ser capaços d'innovar. És evident, hi ha sortit la gestió del cicle de l'aigua de la Riera. Evidentment, la connectivitat biològica del Parc Natural de Collserola també és un repte. I el tercer, que avui no ha sortit i l'hem d'apuntar com a matís, la gestió i la prevenció d'incendis. Que urbanitzacions que estan en zones boscoses ha de ser un tema capital. Les franges, sí. Això n'hem parlat i era molt interessant. Ens queda un minut per arribar al punt de les 10. Carme Puig m'havia demanat la paraula, sisplau. Sense defugir del deure que té un ajuntament doncs, de promoure el sòl urbanitzable, jo penso que en aquest cas podríem intentar, sense voler fer demagògia, fer d'un problema també una oportunitat. Vull dir, potser podem ser un referent en urbanització ecològica. L'ecourbanisme és una tendència molt interessant a explotar i que en altres llocs de l'estat espanyol s'està tirant endavant. Res més, no em vull allargar, perdó. Moltes gràcies a tots plegats. Queda pendent un altre debat sobre prevenció d'incendis, pel que veig. Ja l'abordarem un cop comenci la legislatura amb el nou ajuntament. Ara el que farem és escoltar les notícies de les 10 i tornarem després de les notícies amb el debat sobre la gravera. Fins ara. We'll be right back.